Chatforce ara mateix és l'únic sistema de xat empresarial que s'adapta a les necessitats dels empleats, perquè a dia d'avui molts d'ells encara continuen utilitzant el WhatsApp, que és d'ús més aviat personal, però no té ni el sistema de seguretat ni legalitat perquè sigui utilitzat dintre un àmbit laboral. Llavors, davant d'aquesta mancança, vam intentar crear un sistema, ara farà 3 anys, que cobrís aquesta necessitat a les companyies i aquí estem. I suposo que en un temps en què es parla molt de la bretxa digital, és a dir, gent que o per ignorància, per incapacitat, per economia, etc., perquè suposo que aquesta eina serveix molt per salvar aquest gap digital entre empresa i treballador. Sí, totalment, perquè una de les necessitats que més fortament vam veure és que moltes vegades aquests col·lectius d'empleats de les companyies sí que se'ls hi pot arribar a oferir productes que estan en el mercat del xat empresarial, com pot ser productes de la suite ofimàtica Office 365 o de Google Apps o Slack inclús, però en aquests col·lectius no arriben aquestes eines, no les utilitzen perquè no les troben fàcils, perquè moltes vegades ni se les acaben instal·lant, i en canvi sí que fan servir el WhatsApp personal. Per tant, sí que utilitzen el llenguatge del xat per comunicar-se amb els seus companys de feina i els seus responsables. Com que el llenguatge del xat és comprès per tothom, vam decidir apropar-los en aquesta transformació digital de les empreses amb un producte que sí que fos realment utilitzable per ells, que l'entenguessin i que el poguessin utilitzar cada dia per desenvolupar la seva feina.